Tarragona va recordar un any més els defensors del setge de la Guerra del Francès. Regidors del consistori i diverses entitats van participar en una ofrena floral per commemorar el setge que va patir la ciutat en la guerra contra Napoleó. Un acte que vol recordar i recuperar la memòria d'un dels episodis més cruents de Tarragona. Va ser el mateix 28 de juny de 1811 quan les tropes franceses van entrar i durant tres dies van massacrar la ciutadania, que va tenir una defensa heroica de la ciutat. 2.240 anys van arribar els romans i van crear el que serà Tarragona.